S'aixeca el dia al Centre Internacional de Vela de Barcelona. Bueno, ara anem a esmorzar, que ja tinc molta gana. La Marina és regatista de 470 i participant a la Barcelona Olympic Training Camp, que es celebra del 9 al 13 d'abril. Una regata d'entrenament per a regatistes de classes olímpiques, en aquest cas de 470 i 49er. El Centre Internacional de Vela és la seu de la competició, on s'allotgen els participants vinguts d'arreu del món. La Marina destaca dos aspectes del centre: l'accés directe al mar i la iniciativa de crear un format de regata amb l'objectiu d'entrenar amb equip. És això, no? Tu tires la rampa i en 3 minuts ja estàs fora. Ja pots començar l'entrenament, només sortir de ports. Jo venc del Sofia, de la World Cup de Palma. Una intensitat, unes regates de World Cup. Jo el que no vull és el dia següent tornar a fer regates de World Cup. Venir aquí i trobar-me 12 barcos per fer regatilles és perfecte, no? Abans de sortir a l'aigua, un massatge d'activació per estar a tope més tard. El Miquel Àngel, el fisioterapeuta, ha deixat a la Marina completament descarregada de tensions i preparada per sortir a l'aigua. Mentre els regatistes enllesteixen les embarcacions, coneixem el pare d'un dels participants. És un navegant expert, guanyador de 2 medalles olímpiques. Sí, es la primera vez en este centro increíble, la verdad que es fantástico. No lo conocía y la verdad que las instalaciones son increíbles. El viento de Barcelona también es muy bueno para entrenar. Así que estamos todos felices de haber elegido acá y seguro que volveremos pronto. Per als locals, com és el cas del Dani, que navega en 49er, sempre és un privilegi poder entrenar a casa i al costat de regatistes d'àmbit internacional. Sempre que estem aquí, que estem a casa, doncs la veritat és que tenim l'oportunitat d'estar aquí, que és un luxe per nosaltres, i a més el fet de que vingui gent, que no estiguem sols, és ja el màxim, en el sentit de que et lleves, ja vens aquí, fas sessió a l'aigua, després tens el gimnàs, vull dir, està tot molt logísticament molt ben muntat. A banda de fer exercici al gimnàs, un cop acaba la regata els esportistes també poden relaxar-se a la sauna. No oblidem, però, que la roba d'aigua s'ha de deixar a punt per l'endemà. El que normalment fem és dessalar i secar la roba. La dessalem aquí amb la manguera, perquè així dura una mica més i després al posar-te l'endemà no és el mateix que tenir-la salada i molla. Posarem aquí que aquí com surt l'aire i així estarà més sec. Una estona de lleure i a dinar. L'organització del Centre Internacional de Vela ha preparat una barbacoa per acabar bé el dia i recuperar forces de cara a la propera cita de la World Sailing Cup, que serà a Hyères, a França.